Però he de dir, hem conegut molta llengua gràcies a aquest catalanisme. Això també és una veritat absoluta, no? Absoluta. No tot serà, però silenci. Car diràs la paraula justa. La diràs en el moment just. No diràs la teua paraula. Mentre la gent tots els dies no llisca el periòdic en valencià i no llisca no solament obres clàssiques, sinó obres d'escriptors contemporanis en la nostra llengua, malament. Perquè sense Constitució no hi havia democràcia, no hi havia possibilitat d'entrar en el procés autonòmic. Hi havia unes autonomies, les històriques, les que s'havien votat en la República. Eran históricas en cuanto que habían tenido estatuto de autonomía derivado de la Constitución del 31 de la Segunda República. La del País Valencià faltava per qüestió de dies, no arribar a votar-se i per tant no arribarem a tindre aquesta autonomia, aquesta consideració. Y por lo tanto se concedió también a Cataluña, el País Vasco y Galicia digamos una ventaja, por decirlo así. A través de l'article 151 de la Constitució, que és l'article que la Constitució recent aprovada permet l'autogovern de nacionalitat històrica, és un autogovern, diríem, per a Catalunya, Euskadi i Galícia, i qui s'apunte, perquè no diu qui anirà pel 151 i qui anirà pel 143. Segunda división y primera división, por decirlo de alguna forma. El 143 és un camí que és molt pobre. La via del 151 obligava a una decisió col·lectiva, a un referèndum, un procés polític en el qual tota la gent s'havia de definir. El nivell de competències era més alt. La gent volia l'autonomia plena del 151. Aleshores, la gran lluita, sempre és una gran lluita, la gran assignatura pendent dels valencians valencianistes, és que se considerara el País Valencià com la quarta nacionalitat històrica. La Constitució diu allò que parlàvem de les comunitats, que podran entrar ja directament per l'article 151 aquelles comunitats, aquells territoris, crec que diu, que hagin votat, històricament hagin votat un estatut. Molt bé. Jo diria, una esmena que afegia, i aquells territoris que hagin perdut els seus furs per actes de guerra. El Felip V. Naturalmente pierde la enmienda. Fue el único diputado, esto hay que decirlo, el único diputado valenciano que planteó esa enmienda. Ell estava a Madrid y quan vingués jo, com que era valenciano, pues encárgate de arreglar las cosas de por allí, tú que conoces a los tuyos, pero no era un home que havia nascut així amb una consciència, no dic ni nacionalista fusteriana, ni blaveriana, ni res. Dins de la política valenciana, lo que volia era garantir la victòria de la UCD. La seva frase famosa que está en las provincias, el catalanismo es un cáncer que hay que extirpar. Lógicamente, como líder de la UCD regional, pues defendió las tesis contrarias a ese movimiento catalanista. Este era un submarí que van enviar de Madrid per a dinamitar això. Jo no crec que a Abril li enviï ningú, perquè Abril és un personatge tan trist, fosc i inútil en política. Lo que està clar és que n'hi ha hagut una rivalitat permanent entre Emilio Atar, que ha sigut desplaçat de la direcció política de la dinàmica valenciana, per ficar a Fernando Abril i a Roseta. Roseta, que m'anuncia perfectament que va a capitanejar tot el moment blavero i que me invita inclús a participar i a capitanejar aquest tema, i jo li dic que no, pues és un home absolutament leal. En mi o no. Roseta, en un moment que vol dominar i controlar el Albinyana i l'albinyanisme a tal nivell que li ofereix a Albinyana
encapçalar el moviment Blaver, amb duros i tot, de les caixes. El Broseta jo l'he sentit fent manifestacions catalanistes al començament quan no sabia quin camí havia de prendre. Siempre él propició que esto era un país o una comunidad autónoma con un sentimiento propio, con una cultura propia y con una lengua propia. Però Broseta estava on estaven els valencianistes, que eren sinònims de catalanistes i d'esquerra. Broseta era el centre d'aquest país. Jo recordo anàvem Broseta i jo i Maldonado i Sánchez Soler a replegar diners per a la llengua, als ajuntaments franquistes. Quan venia Broseta te donaven molts diners. Quan va veure que el poder no venia de Catalunya, sinó que venia de Madrid, es va canviar de camisa. Si Broseta tira endavant, a replegar el país, Broseta era el Pujol. 23 anys de president de Generalitat Valenciana, segur, y ho va malbaratar tot. Yo creo que esa postura la tomó también de acuerdo con una persona muy influyente en los medios de comunicación de la Comunidad Valenciana entonces. Pues por una evolución normal, una persona empieza pensando una cosa y termina pensando otra, y no le veo mayor trascendencia, ¿no? Precisamente por esa radicalidad que le quiso dar a su postura, desdibujó lo que era la UCD, que era un partido moderado, un partido de consenso, de acuerdo y de convivencia. Pero vamos, los que mandaban eran Abril y Broseta. Manuel Broseta y yo entramos juntos en el año 79, en enero. Y digamos, nos marginan a Chimo Muñoz, al propio Atar, a mí, a Ruy Monraval. O sigui, el senyor Abril Martorell i Atart, i María Consuelo Reina, des de les províncies, s'inventen el blaverisme, no és que se l'inventen, és que el reciben, li donen diners, li donen el joc, li fan el joc i fan una formació política només que per bé fotre a l'esquerra o fotre al nacionalisme i donar-li un recolzament a la dreta des d'aquesta concepció purament valencianera. Ho utilitzaren com a mecanisme perquè estaven assustats després de la manifestació del 77. Estaven assustadísimos. Entonces la dreta se tenía que articular de alguna forma para buscar una sortida a aquella situació. Ells intentaven, era una manera d'abanderar, de fer-se en la bandera d'unes reivindicacions que no tenien cap líder per a intentar liderar-les. Y la UCD lo que hace es, bueno, pues hacerse eco de ese sentir popular y tomar posición. Sí, en el grupo en el que yo me manejaba sabían que la UCD mos estava utilitzant, però també sabien que nosaltres teníem el poquet apoyo que podien tindre era el de la UCD, perquè des de luego no el teníem en l'esquerra, lamentablement. Sí que érem un mercadebot, crec jo. Crec que. L'enemic utilitza lo que val, ignora lo que no val. I entonces en aquell moment no se fiaven, no se podien fiar perquè sabíem la seva trajectòria. Jo no dic que en algun moment jo no estiguera manipulat. No dic que no. El Partido Socialista mantiene la representación parlamentaria, incluso yo creo que la mantiene con algún ligero descenso, y el Partido Comunista yo creo que se mantuvo prácticamente igual, o sea que el mapa político era un mapa de izquierdas. Pues la UCD lo que hizo fue absorber los votos de la Alianza Popular, que no sacó ninguno, y por ahí creció. ¿Qué coños pasa en el Manuel Broseta? Que acaba no podent ser senador, millor dit, li falten 60 vots i l'Herman li regala. No obtuvo su acta de senador de primera salida, sino que hubo que pelearla, y allí estuve yo peleándola. Varen anar anul·lant actes legalment en la Junta Electoral hasta que conseguiren que Broseta isquera.